És tan i tan important poder projectar la ciutat del futur i poder-ho fer de forma conjunta, no?, entre entitats i institucions. Les institucions públiques hem de ser catalitzadors d'aquest procés d'adaptació als canvis, de capacitat de planificació a mig i llarg termini i de fer-ho amb el conjunt de la ciutadania, entenent el nostre rol de ser, al final, els que organitzem aquest debat, però de que el futur d'aquesta ciutat no només passa a mans de les institucions, sinó que passa sobretot perquè hi hagi un projecte conjunt de ciutat, un horitzó final, un repte col·lectiu per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, que passa, en aquest cas, per la transformació de la ciutat i sobretot per generar nous llocs de treball, per generar qualitat en l'ocupació i un territori sostenible i eficient per poder generar noves oportunitats per a tothom. El futur de la ciutat de Sabadell sense mirar en clau de Vallès i de regió metropolitana. Molts dels reptes que té aquesta ciutat a nivell, per exemple, d'educació o a nivell de mobilitat, a nivell de formació i estratègia i innovació, només es poden resoldre a escala metropolitana. I, per tant, el Vallès, que ha quedat aquí amb dues comarques, meitat dins de l'àrea metropolitana de Barcelona, necessita disposar d'un model de governança, d'unes institucions públiques que tinguin l'àmbit de l'àrea metropolitana del Vallès com l'àmbit propi.